El llibre From Renaissance to Renaissance acaba d'aparèixer ara fa ben poc en les edicions de Humanista a Califòrnia, als Estats Units, i per a mi és una satisfacció poder presentar-lo en el sentit que recull un nombre destacat d'aportacions meues que he anat fent al llarg dels anys i que en molts casos les he hagut de revisar, les he hagut d'ampliar, òbviament, per a que eixiren d'una manera el més acurada possible i amb les incorporacions, sobretot bibliogràfiques, que s'hagin pogut produir en els últims anys. És un volum que, com dic, conté una sèrie d'estudis que fan un recorregut a través de la literatura i de la cultura valencianes dels segles XV al XIX, però especialment entre el segle XVI i el XVIII. En aquest sentit, és un volum que jo crec que pot venir molt bé per als estudiants i per als estudiosos de l'època, perquè, en definitiva, no són moltes les publicacions que tenim específicament valencianes sobre aquesta època. A més, en les publicacions més generals, en les publicacions d'àmbit català, el País Valencià i les Illes sempre són com una mena d'apèndix del que s'ha produït a Catalunya, quan en realitat tant el País Valencià com les Illes tenen una dinàmica pròpia en molts casos i que pot estar o no estar conjugada amb el que passa a Catalunya, però sí que evidentment demana i espera també en ocasions uns estudis específics de la literatura i de la cultura en aquest llarg període que seria l'edat moderna. De fet, el llibre està concebut com una forma de fer un recorregut, un viatge transversal, pot ser, perquè anem saltant d'uns autors a uns altres i sí que permet, no és una història de la literatura al País Valencià durant l'edat moderna, però és un tast del que es va produir, o d'algunes coses que es van produir al País Valencià, a València, en aquells segles. El llibre comença amb una introducció del professor Antoni Ferrando, on d'alguna forma glossa la necessitat i a la vegada també com hem anat avançant en l'estudi dels autors del Renaixement, del Barroc, del segle XVIII, etc. I després ja comença amb un primer treball meu, després d'una introducció, diguem-ne, genèrica meua, però ja comença amb un treball meu dedicat a Beuter. Beuter és un dels autors més importants del segle XVI valencià i segurament és l'autor més del Renaixement que tenim a les Terres Valencianes. D'alguna forma el que es ve a dir allà és com Beuter, a pesar d'haver admès una sèrie de textos que eren falsificacions i que potser ell coneixia que eren falsificacions, doncs la forma en què treballa, la seva manera de treballar les fonts, les mateixes fonts de què disposa en la seva biblioteca, en un document que vaig estudiar ja fa alguns anys, doncs tot això el que demostra és que Beuter és l'home més del Renaixement, és l'autor més del Renaixement pràcticament que tenim els valencians. Continua el llibre amb una sèrie d'aportacions sobre les edicions i traduccions d'Ausiàs March al castellà, és a dir, mostrar d'alguna manera com, gràcies a les edicions que es van fer tant a València com a Barcelona, Ausiàs March passa a la cultura castellana, és incorporat pels castellans que l'imiten i l'assumeixen quasi com a propi, i tanca el primer bloc destinat al segle XVI l'aportació sobre Bernardí Gómez Miedes, que en definitiva va fer dues paràfrasis del llibre dels Fets, una llatina i una altra en castellà, pensant en regalar-la als hereus de la monarquia hispànica. És a dir, és la visió, o el que pretenc donar allà, és la visió de com un home aragonès des de València regala als àustries, encara pot presentar als àustries
la imatge d'un rei medieval de la Corona d'Aragó com a model per a la seva monarquia. Jaume I es presenta com un Cèsar hispànic, és com una forma de fer que els autors i els personatges de la història de la Corona d'Aragó formen part, s'incorporen a aquell projecte universal o aquell projecte imperial que va somniar en el seu moment la monarquia dels Àustries a Espanya, a les terres hispàniques. El segon bloc és un recull on hi ha una sèrie de treballs, un més genèric sobre la poesia durant el barroc, una poesia que a les terres valencianes en molts casos se considerava pràcticament castellanitzada o ja en castellà, i que la recerca i el treball sistemàtic en manuscrits, en edicions de textos que contenen fragments, contenen exemples de versets en català, doncs dona mostres d'una vitalitat que segurament era necessària perquè, entre altres coses, el poble valencià no podia entendre, el poble valencià no és que llegir la poesia, però sí que el que feia era escoltava, o sobretot en les celebracions festives hi havia aquesta exposició de la poesia en els altars, en les parets dels temples, i encara l'autor, no anem a dir el poeta, perquè en moltes ocasions són poetes ocasionals, són autors de circumstàncies, però en definitiva el que demostra és que era necessària la llengua per tal d'arribar a difondre una ideologia com és la del barroc i que òbviament necessitava fer-se entendre per les capes que no estaven avesades a l'ús o a entendre simplement el castellà. Aquest treball, que és un poc més genèric, com he dit, dona pas a dos treballs específics, un sobre un autor del XVII i un altre sobre un autor del XVIII. El primer és sobre mossèn Joaquim Allardi, que és el millor dietarista valencià del segle XVII, amb una obra pràcticament una gran quantitat d'ella perduda, però amb els dos volums del seu dietari que ens han pervingut, doncs ens dona una visió riquíssima de la València del barroc a mitjans del segle XVII. Aquests volums reconten la vida quasi diària de la ciutat de València, vista pels ulls d'un clergue, era un beneficiari de la seu de València, que va tenir la constància d'anotar pràcticament tots els dies, cada dia anotava el que passava, el que ell considerava més important o més digne de ser recordat, que deixava per a memòria, que és en definitiva per el que treballen els dietaristes o els memorialistes, i Allardi és, sense cap dubte, l'autor més important d'aquest gènere durant el barroc valencià. Tenia una formació cultural bastant important i això es demostra en el seu text. L'últim treball del barroc és la vida del pare Pere Esteve, escrita per Leopold Ignasi Planells, ja del segle XVIII, i en aquesta ocasió el que faig és donar a conèixer un autor que havia passat absolutament desconegut. I tanca en el llibre dos treballs molt més genèrics, que són un sobre el concepte de la decadència, de l'anomenada decadència, que ara estem substituint per literatura de l'edat moderna, i el segon d'aquest bloc i últim del llibre sobre la literatura memorialística al País Valencià des del segle XV fins al segle XIX.